trobem aquí a l'interior del que serà la Volta del Mocador, que estem fent en aquest curs de Volta Catalana, que fem aquí a plaça de Mèrit Escola d'Orígens. L'objectiu és una mica d'explicar una mica aquesta tècnica, que és una tècnica que està molt arrelada aquí al nostre territori. Durant una època va ser una tècnica fonamental que podem trobar per molts llocs del territori i fora del territori, inclús en altres països, que avui en dia ha perdut una mica aquesta força, no? I llavors nosaltres el que intentem aquí és agafar i presentar la tècnica amb tots els detalls, amb tots els problemes, amb tots els trucs que trobem que podem aportar, no? per ensenyar-ho i per intentar que la gent tingui aquest coneixement de com es fa, poder-lo compartir i que es puguin animar a crear el que creguin. El mérito de hacer bóveda catalana, técnicamente todo el mundo puede aprender más o menos un poco y ya puede hacerlo, ¿no? Es muy manual y artesano y muy creativo, sobre todo la forma. Estamos también aprendiendo y estamos disfrutando y enseñando. Tenim diferents tipus d'alumnes, tenim gent que ve del món més tècnic, tenim que són arquitectes i tenim gent que són més paretes i després hi ha gent que es dedica més a una mica a l'autoconstrucció o al coneixement. És molt interessant de com perdre una mica aquesta por a atrevir-se a executar aquest tipus d'estructures que són molt més artístiques, que no són tan lògiques a simple vista, però que al final acabem reduint aquesta lògica perquè siguin una cosa fàcil i que sigui una cosa amena i agradable de fer, no?